Art i gastronomia s'aplegaren dissabte a Palma en la novena edició de l'Art Palma Brunch. El president Bauzá i el Balde de Palma inauguraren l'edició d'enguany, en la qual hi va haver menys participació que en altres edicions, ja que no hi varen prendre part ni els espais de l'Associació Independent de Galeries d'Art de les Balears. En total, 10 galeries d'art i 4 museus tingueren obert tot el matí i oferiren de franc als visitants un recorregut per estils i propostes creatives diferents i també la possibilitat de fer una mossegada i beure una copa de vi. Les autoritats començaren el recorregut pel Casal Solleric, on es pogueren veure les obres de Juan López, Lawrence Carroll i Jaume Orejuela. Precisament l'obra Total Resolution, 53.028 pinzellades de pintura acrílica d'aquest jove artista pollencí, va ser inaugurada en aquesta edició del Palma Art Brunch i es podrà visitar fins dia 26 de juny. La mostra és el resultat visible del viatge que va fer a Nova York, on va dibuixar els perfils de les Illes Balears deixant un rastre de fil vermell a través dels carrers que trià aleatòriament sobre el plànol d'aquesta ciutat. És una proposta multidisciplinària que reuneix pintures, fotografies, mapes i la bicicleta amb la qual ha traçat un itinerari de 40 quilòmetres dins l'espai expositiu del Casal Solleric. Quan jo estic desenrotllant el fil, per exemple, pel Soho de Nova York, on estic dibuixant l'illa d'Eivissa, doncs és aquesta poètica d'estar a un lloc i pensar en un altre. És aquest tipus de poètica.